És impressionant, Víctor, l'autoestima que tenen a la meseta, que dius tu, no? Sí, no, jo proposaria que... És que estan com un llum. I jo els ficaria tots... No fan ara una nova versió dels Supervivientes, que els foten amb una... Com es diu el programa aquell que es foten amb una i amb pilotes tots? Sí, és aquesta. Supervivientes, no? Pilotes no. Adán y Eva, jo els fotia tots. Mario, te lo tragas todo. És quitar la ropa... Todo lo que hay que tragarse, claro. És hablar de tíos y tías en pelotas y sale el Pajares y este eso que lleva dentro, ¿eh? Las suecas. Pero luego me dice, oye, ¿qué tal ha ido, eh? Envíame un WhatsApp luego, cuando salgas. Luego te pide teléfono. Exacto. Sí, testigo, ¿eh? Luego te pide teléfono. Bueno, es la semana del hemos salido reforzados, sí, ¿no? Pero yo propongo una versión de Supervivientes con todo el mesetarismo, los miembros del mesetarismo junts, porque veritablemente, yo creo que fins i tot ya haurien de donar la enhorabona al Real Madrid para haber guanyado el clásico 2-1 y haber conseguido allunyar-se 4 punts a la classificació del Barça. Els hem de felicitar, perquè és que tu et mires els programes de la meseta i flipes. És que sembla que han guanyat el partit. Mireu, per exemple, el mateix dia del partit del Clàssic, el dia 22, diumenge passat, per la nit. Hem tret uns fragments. Vosaltres baixeu, com habitualment fa el senyor Cifuentes i el senyor Fustefara, del planeta Marte. Baixeu a la Terra i no sabeu res. Quin resultat ha estat el definitiu, qui ha guanyat, qui no ha guanyat, qui és líder a la Lliga amb 4 punts de diferència. Vosaltres no sabeu res, eh? Heu aterrat i sentiu això. Pues que el Madrid está más vivo que nunca y que el Madrid... Y el madridismo se van muy, muy tranquilos esta noche a la cama y hasta orgullosos. Luis Enrique queda retratado por Ancelotti en un baño en la primera parte descomunal, con un Barcelona a la contra. Creo que muchos tienen que devolver el título ese que decían del toque, la posesión, el porcentaje y demás pamplinas. Creo que el Barcelona queda hoy retratado como equipo. Repaso espectacular de fútbol del Real Madrid al Barcelona. Yo creo que esta noche hemos visto a un Madrid que ha dado una gran imagen del fútbol español. Estoy con Guti. Ha sido un himno al fútbol, pero gracias al Madrid. Porque es verdad que no había perdido, pero ha perdido jugando muy bien al fútbol, dando una lección de fútbol en su campo a un equipo rácano, que ha sido el Barça. Yo creo sinceramente que no ha ganado el mejor, desde un punto de vista estrictamente futbolístico. No ha ganado el mejor, y al que no le guste esto que estoy diciendo, que le eche azúcar. Tu et despertes a mitjanit i dius, hem perdut 0-5. El mestre Eduardo Mendoza va crear 5 notícies de GURB. GURB baixa a la Terra i diu, hòstia, vaya 0-4, ha guanyat el Madrid, la Lliga sentenciada i el Barça a segon equip ràcano. Ancelotti li ha ganado la partida. Li ha ganado la partida a Luis Enrique, que ha quedado retratado, i el Barça ja en segunda divisió, enfrentándose a la Ponferradina. Això ho hem vist, no està absolutament retocat. Però és que no són els únics, és que ha estat constant aquesta setmana. És al·lucinant. S'ha de reconèixer que capgiren la truita d'una manera sorprenent, no? Els amics marquistes, el diario de todas las aficiones, així s'autodeclaren ells, el diario de todas las aficiones blanques, suposo que volen dir, fotien una portadeta que tampoc té cap mena de desperdix. És que jo crec que ni una pel·lícula d'Almodóvar. Karim cree, això és del dimarts passat. Karim cree. Es curioso que la izquierda nos veo aquí, pero esposa, para Marca, realiza otra vez el famoso taconazo que le dio a Ronaldo y no veo ni la pilota, hay un taconazo, ya no hay arre, pero bueno. Karim cree, bueno, Karim, ¿qué coño cree si están a 4 puntos del Barça? Seguimos pensando en la Liga y en la Champions, no le faltaría más, ¿no? Que dicen ya la Janssen, ¿no? Pero es que a mes fan un confidencial de esos, exclusiva. Ancelotti a la plantilla. ¡Hemos vuelto! ¡Hemos vuelto a cagarla, a perder! ¡Hem tornat a perdre, no? Deu ser això, no? Difu, hemos vuelto a perder, como todo el 2015. Perdemos con el València, perdemos con el Schalke, perdemos con el Atlético de Madrid, etcétera, etcétera, etcétera. És terrible. I otra cosa, no se puede negar, pero una moral de hierro... Ah, no, això sí, tenen l'autoestima molt alta. Pues mira, per baixar-los la moral, mete't una portadeta que tenia guardadeta, no fa tant, 6 de gener, el dia de Reis, fa 2 mesos i mig, Mireu que parlaven del líder de la Lliga, el Barça a quarts de final de la Champions, eliminant el City. El Barça a la final de la Copa del Rei, el Barça líder amb 4 punts d'avantatge sobre el segon.
el Barça se descompone. Menys mal que se descompone, si no ja ens haurien donat el títol de Lliga i el de la Champions ben juntets al Camp Nou. Evidentment, a Can Relaño també treien pit de la derrota, perquè en això s'ha convertit el madridisme, no? Que celebren les derrotes contra el Barça, és acollonant. I tots a Cibeles allà celebrant. Però és que és molt curiós perquè es creuen les seves pròpies pel·lícules. Ara ho veureu. Calendario favorable. Bueno, hostia, pues mira el calendario y dices, bueno, el Barça tiene 3 partidos delicados más que el Madrid. Bueno, veieu a baix, no?, que hi ha més partits delicats a la dreta, en groc marcats, del Barça, i menys del Madrid, que només crec que en té 2. Sí. Bueno, és curiós, perquè hi ha 2 partits a la dreta del Barça, això no es veu, però ho puc ensenyar aquí, que tinc la portadeta aquí, la Gemma no em pot contradir, vale? Són els mateixos rivals, per exemple. Espanyol-Barça, Espanyol-Real Madrid. Amb el Barça és un partit delicat, amb el Madrid no. Aquí ho podríem comprar. Aquí ho podríem comprar. Jo ho compro. Compro com era pulpo, com animal de companyia. Però, cony, Celta-Barça, pel Barça és un partit delicat i pel Madrid no està marcat en groc, no és un partit delicat. Mateix escenari, mateix aquí, mateix... Però què collos, esto es el año, home! Això és una manipulació en tota regla. I tant, quan la temporada passada em sembla que hi va perdre, no? Que van perdre, però bueno, és que són els mateixos partits. Arriba, senyor! Ha vuelto el general Rodríguez! Estamos de enhorabuena! El general Rodríguez... Doncs vam fer una mena d'especial a la goleada del clàssic i tal, i van venir tots els cavernaris habituals, no?, per a gozo i disfrute del culer, veure'ls com aquella cara. I el general Rodríguez va treure el seu famós discurs ploraner, i d'aquells de quejica, no?, parlant del Barça i parlant dels jugadors del Barça. Para mí, como decía, muy superior al Real Madrid. Nunca como esta noche el fútbol ha sido tan injusto. Componedor, componedor el árbitro, una vez más, con los jugadores del Barça. Una jugada muy polémica, que me gustará ver, porque yo creo que era la que sentenciaba definitivamente el partido. Y Mascherano y Neymar en su línea, llorona, faltona y fingidora, tratando de equivocar al colegiado. Aquest és l'anàlisi correcta. La crònica del New York Times del partit és aquesta. La crònica des de los cuarteles. Llorones, que ell parli de faltones, ja és la guassa mesetària més absoluta. És que tenen una barra que no poden amb ella. Però ara toca riure. T'ho hem guanyat, estem líders, més igual si ells han sortit reforçats, és el seu problema. Ara toca riure i tapar boques. Però veieu Xinxan? És que jo veu les meves filles i tenen aquelles boques així immenses. Tapem aquelles boques amb tuits que han quedat retratats. A l'abanderat és en això, ja ho sabem, Tortell... Ara li van dir Xinxan Roncero, no li canviem l'apel·latiu. Xinxan Roncero escrivia el 15 de març. Solo quedan 7 días para que el Madrid vuelva a poner las cosas en su sitio. Clàssico en A. Si és que l'has posat al seu lloc, sí, a 4 punts, que és on havia d'estar el Madrid, tal com juga aquest equip durant la temporada. Mi apuesta está muy clara, insistía Xinxan. Hoy creo que ganará el Real Madrid 2-3 en el Camp Nou. Com diu la mare de Xinxan, aquest marrec, que calli. També tenim un vídeo de Roncero, perquè ell també estava molt feliç, molt content per la derrota del seu Real Madrid en el Camp Nou. I hem posat, també perquè disfrutin els espectadors de la porteria, dels mesetazos, hem posat la seva reacció als gols, que sempre mola veure-ho, no?, allà com es cabreja i que diguis, fins al final, que disgusto. Es que no me jodas que el balón parado. O sea, que es que la han dejado rematar solo. El millor és la imitació del gest de Ronaldo, no? A més, diu tranquilos. Tranquilos. Algú sap portuguès, tranquilos? No em sona la paraula tranquilos. No, clar, ell ja no sap ni quin idioma parla, tu, clar. Tranquilos. Tranquilos. Li puc fer jo, eh? Avisa a Ancelotti i sortir. Tranquilo, 2-1-4. Mira, parlant de piulades d'aquestes on queden retratats, hi ha un nou personatge de la meseta. Hem posat alguna vegada algun fragment de les seves al·locucions, de les seves intervencions. Manu Sainz, és periodista del diari, és la informació del Real Madrid. I fixeu-vos quines vibracions, perquè
on saben molt de futbol i de sensacions. Diu, me están dando las vibraciones que mañana el Madrid le mete un repaso o chorreo, boluda Dixit, al Barça. Opinión, no información. Coño, menys mal que era opinión, eh? Que arribas información y en la puta calle perdo la expresión, porque no la, precisamente encertada no la acabat, no la acabat encertant. Y torna al nuestro gran ídol, Bob Esponja Guti. Feia temps que no el teníem per aquí, pero hem pillat un parell de cosetes. Bob Esponja, pues, entre gin tònic i gin tònic, escrivia això i fotia un palet al diari Esport. Aquesta és la portada, perquè ell fins i tot es va molestar en capturar la imatge de la portada del diari Esport aquell dia que posava un Madrid de pena 3-4 quan va perdre contra el Schalke 0-4 i deia... Guardad esta portada del Sport hasta el día 22 de marzo, que les callemos la boca en su propio campo. Pues no. La guardad, pero definitivamente. Llevía ganas, ¿eh? Sí, sí. La guardad, pero la guardad que la faus para la barbacoa, para hacer las frases. Para que no la pugui treure, el pobret, el pobre. Mal vaticini. Bueno, y que això ho diguin els abanderats del nacional massaterisme, els cavernistes, top, vale. Pero dos exfutbolistas com Guti y Álvaro Benito, que s'apuntin a la moda del... Hemos salido reforzados. Quan han perdut, una mica de pena, no? Una mica de pena fan. ¿Sabes reforzado de ayer? Para mí sí, para mí sí. Por fútbol sí. O sea, yo creo que le dio, sobre todo los 45 primeros minutos, un baño. Lo que se dice, un baño a un equipo que siempre se ha caracterizado por tener el balón, por intentar que la posesión sea su mayor virtud. Y en este sentido yo creo que se encontraron muy incómodos. Y sí se puede salir reforzado de una derrota, ¿no? Porque yo creo que estábamos viendo en las últimas semanas un Real Madrid apático con un juego bajo y todo el mundo pensaba que iba a ser un baño del Barcelona, que iba a ser prácticamente el adiós del Real Madrid para esta liga y al contrario, ¿no? Yo creo que se demostró que Real Madrid, estando al 100%, ahora mismo es mejor equipo que el Barcelona. El domingo vi al equipo campeón de Europa. Un equipo que ¿sí? va al Camp Nou, sí, yo vi al campeón de Europa con personalidad, se pudo llevar el partido perfectamente. Yo vi al equipo campeón, yo vi a los jugadores salir con personalidad. Se tuvo que llevar el partido. Claro, no se pudo, yo vi se al equipo al equipo que se lo creyó. Y yo creo que a nivel de confianza para lo importante que viene, les va a venir muy bien. Mario, tú estás en esta línea, al Madrid va a sortir reforzado del Camp Nou. No, totalmente. ¿Ah, sí? Sí, vamos a ver. Qué pena. Partíamos de que pensabais, y digo pensabais, de que nos ibais a destrozar. No, no, pero a destrozar. ¿Sí? No, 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 no lo habéis sentido, no lo habréis sentido en este sentido con en los jugadores, el decirlo, pero sí en la prensa. O sea, que iba a ser. El chorreo se iba a quedar poco. No. Poco. Viendo cómo jugaba el Real Madrid. Lo teníais en el subconsciente. Y en la primera parte, y tú lo has comentado bien, Pitu, es decir, lo que sorprendió es que el Real Madrid nominara al partido, que se pusiera casi, podía haber sido un 1-3. Y ahora esa sensación de decir que nos está dominando y jugando como vosotros decís que se ha de jugar. Al Madrid, hombre, té vergüenza torera. Portava un 2015 amb perdó de pena. Sí, sí, sí. Vull dir, no podia presentar-se contra el seu gran rival decidint-se més o menys una lliga al Camp Nou i seguir jugant igual. Sí, sí, però, és normal que plantes sí, cara. Sí, però la imatge que vamos a ver, que s'esperava del Real Madrid era esta. Jo la setmana anterior havia dit, hombre, vamos a ver, tu puedes perder con el Barcelona porque, oye, es lógico, ¿no? O el Barcelona con el Real Madrid. Pero depende como tú pierdas, la sensación que te queda como seguidor cambia radical. No solo eso, sino que tú dices, si esta es la manera de afrontar los próximos partidos, indudablemente yo no tengo pero ninguna si duda. Pero si de... Mario, que no viste el final del partido. Es que a ver, han de entender que los partidos, claro, y vosotros lo sabéis mejor sí. que nadie, que os alargan los tiempos en función de vuestras necesidades, sí, duran sí, sí. 90 más el añadido, que si Madrid necesita un gol, suele durar 5 minutos más. Si, lo normal es que dure, es que duren 3. Sí. El partit dura 90 minuts, no els primers 40, que veritablement s'ha de reconèixer que el Madrid va estar millor. Duran 90 minuts i la part final, l'última mitja hora després del gol de Luis Suárez, el Madrid, dit per gent de Madrid, és patètic. A l'última mitja hora van... No poden amb els pantalons, Mario, van caminant pel camp. Escolta'm una cosa, des del gol... Mario, digue'm, des del gol de Luis Suárez, que faltava mitja hora més o menys així, digue'm un xut a porta, no un xut a porta, que el Madrid trepitgi l'àrea del Barça. Ni una vegada. A la segona meitat, gairebé no hi ha xuts. Hi ha l'ocasió, abans del gol, just comença la segona meitat, que hi ha aquella ocasió que xuta Benzema, que la pilota queda morta i treu, crec que és Mathieu, i el Madrid no torna a trepitjar l'àrea del Barça, no poden amb els pantalons, estan fosos, és patètic, el Madrid no va donar cap sensació de poder empatar el partit. El Madrid venia de tot un seguit de derrotes, de jugar molt... El Madrid no venia de res, perquè el que venia de jugar a la Champions era el Barça, que havia jugat contra el PSG. No, no, home, em refereixo a la cadència del Madrid.
de passar una classificació de forma vergonyosa, perquè va ser vergonyosa el que va passar amb el Schalke. Llavors, davant del Barça, que és el que té una derrota, és veritat, perquè perd amb el resultat, però és una derrota honrosa. Si haguessin estat els dos equips a la mateixa dinàmica de joc, ara estaríem dient que, bueno, que va ser un partit normal, que va haver-hi una part bona pel Madrid, una part millor pel Barça... Punts, que no pots... Però, escolta, jo comprenc que venint d'aquesta dinàmica, si veus que l'equip reacciona i juga bé i li planta cara a un Barça a un moment determinat i a un moment determinat és superior, jo comprenc... Els que es pensaven que els hi cauria un sac són ells. I van dir, ah, bueno, encara hem aguantat. Bueno, exacte. Que deixen molts manuals d'autoajuda i es queden amb aquells 20 minuts... El primer clàssic de Guardiola, el Camp Nou, que el Barça guanya 2-0, recordareu Juan de Ramos debutant i els gols d'Eto'o i de Messi, sí. Jo recordo estar en zona mixta i sortir com a portaveu, Michel Salgado, que era un dels capitals, i diu textualment, nos iban a golear y al final solo nos han metido dos. Sí, sí, és veritat. Que ja ha passat això. Estan tan complexats que no poden anar. Ens queda una coseta. Aquestes per tapar boques, com dèiem, a lo Xinxan, perquè està la... Ara recordem quan el Madrid estava a 4 punts, com treiem pitells. Doncs ara nosaltres els deixem retratadets quan parlen, perquè hi ha moltes imatges que hem de veure. Per exemple, Cristiano Ronaldo, a 4. Doncs mira, ara a 4 te quedes tu, xavalín. A 4 puntitos. I veurem si el remunteu. Aquesta foto és, de fet, un tuit de Tortell Roncero, parlant del clàssic, con los dos, con estos dos... No, dice Luis Suárez, no os tengo ningún miedo, entre Sergio Ramos... Mireu els cabells de Pepe, què és això tan bona? Que ha fotut els dits a l'endoll o què ha passat aquí? Sente Sergio Ramos y Pepe, no la vas ni a oler. No lo olieron ellos, no lo olieron ellos. Vinga, va, una altra foteta, per exemple. Xinxan, Roncero, a 4, el veus o no? Cifu, el teu representant, el que representa el madridisme, a 4. Barça, te veo muy lejos, a 4. S'ha comprat un cotxe ara també d'aquesta magnitud. El fotògraf del Pani, que feia temps que no apareixia per aquí, també el podem deixar una miqueta amb les vergonyes en l'aire, perquè escrivia un dia que el Barça va quedar 4. Pues se ha quedado una bonita noche, ¿verdad? A 4. Pues sí que es verdad que se ha quedado una noche maravillosa. Y muy bonita que se nos ha quedado. Y yo llevo con noches bonitas desde el domingo. Y ya surrealisme, Ya excusar-se com l'àrbitre va fer el que va fer, tampoc... Debió anularse en el chunguirito, Debió anularse el gol de Suárez. ¿Por fuera de juego? No, pero lo dejo caer. Sí. El chiringuito, anular el gol porque Luis Suárez muerde, sí. El chiringuito, anular el gol porque el Barça no puede ganar ni por lo civil ni por lo criminal, sí. Només podies votar que sí. Dona temps a l'últim friki més etazo. Vinga, molt va, ràpid. Vinga, va, molt ràpid, perquè això és un programa de la faràndula. És la faràndula i van crear aquest debat. Ahí está, ¿qué coño pueden tener a ver? Mourinho y Belén Esteban. Y la pregunta, ¿qué tienen en común Belén Esteban y Mourinho? Ojo al análisis de Cristina Soria. No Cristóbal Soria, Cristina Soria. Pues yo tinc la resposta. Que els dos veuran els quarts de final de Champions per la tele. Perquè Mourinho no s'ha classificat. Esto es una vergüenza, vaya a ser, señor Deporte. ¡Váyase! ¡Vámonos, compañero! ¡Vete tú solo! ¡Vete tú solo! ¡Vete tú solo!